és important, és necessari, és quasi vital que en totes les realitats hi hagi algú que d'una manera s'hagi com especialitzat, si volem dir-ho així, o que estigui més format per ajudar i per protegir, per acompanyar i per prevenir. És una mirada com una mica integral a la realitat humana, psicològica, espiritual i legal o canònica doncs, de tot aquest tema. Però no només dels temes, sinó de com acompanyar les persones, com acollir les persones i com crear aquests espais segurs i de prevenció, que alhora, insisteixo, també subratllem molt l'element de la formació. La millor prevenció és formar bé les persones a l'hora de saber intuir, discernir, acompanyar i sobretot doncs, protegir, perquè tota la quantitat immensa, perquè ho són, d'infants i d'adolescents, de menors o de persones vulnerables que estan dintre del si de l'activitat de l'Església i de les comunitats de l'Església puguin continuar com fins ara, perquè així ha sigut per la immensíssima majoria, doncs, gaudint en un espai segur, en un entorn positiu i en un entorn també que el cura i que el protegeix de tot allò que a vegades, doncs, per desgràcia, també està present en el món. Amb tot aquest curs, evidentment, hi ha una sèrie de criteris sobre quines persones han de tractar amb infants, sobre com s'ha d'acompanyar aquestes persones perquè sàpiguen que estem pendents d'això i també quina és la manera que els nostres espais i entorns doncs, ho facilitin en positiu, que pugui haver-hi un espai segur. L'altra cosa és que quan passa alguna cosa sapiguem com reaccionar, sapiguem com acompanyar i sapiguem com actuar de manera immediata. I, evidentment, sempre en tot això una grandíssima transparència. No? Fa 2 anys que vam començar amb tot aquest projecte d'anar acompanyant en la formació, en la prevenció. Insisteixo, potser l'Església ara ja es converteix en una de les figures o institucions, diguem, que està al capdavant a nivell mundial a l'hora de parlar clar, de treballar de manera molt transparent i d'actuar amb molta rapidesa i contundència. Doncs l'esperança és aquesta, no? Que nosaltres, dins del projecte d'ajudar a educar i a créixer a totes les persones que formen part de la comunitat, que sempre estiguin en un ambient positiu i segur. L'esperança és que a l'Església sempre troben una família que els cuida, que els ajuda a créixer, que els omple d'alegria, d'aquesta llum de l'Evangeli, de la llum de la vida de la comunitat, no? I que és un espai en el qual, vagin on vagin, estiguin amb qui estiguin, doncs sempre és per sentir i per compartir una experiència de fe, que després els capacita per esdevenir homes i dones de bona voluntat en un món que també necessita gent molt preparada en molts aspectes, és a dir, que tot el que rebran, tot el que viuran, tot el que compartiran, els ajudarà a assolir l'objectiu que Déu té per ells, que siguin aquestes persones plenes al servei dels altres, al servei de l'Evangeli i que han tingut i tenen aquesta família que els cuida, que els enriqueix, que els fa créixer, amb el que celebren la fe, la comparteixen, la transmeten i, per tant, que és un espai ple de llum, on hem apartat tant com és possible totes les foscors dins del que està a les nostres